resultats doncs, estan costant de treure. Al final també la primera volta ha marcat un precedent on ara hem de saber jugar també amb aquesta pressió, però saber que si a principi de temporada, a aquestes alçades, ens diguessin si volem estar o si imaginàvem estar a la classificació tal com estem i la temporada que l'equip porta, doncs tots haguéssim firmat. No sempre es pot mantenir al mateix nivell, les lesions, doncs, al final algun partit ho pot salvar, però al final acaben marmant també i som un equip que necessitem estar tots bé per poder treure resultats i hi ha dies que costa. Quan també tot ve rodat, les dinàmiques són més positives, és més fàcil treure partits difícils i ara sempre psicològicament algú afecta quan vols aconseguir tenir els mateixos resultats que has tingut anteriorment i no ho has pogut aconseguir, així que evidentment que l'equip té capacitat de reacció, l'equip està entrenant bé, entrenant dur i segur que aquests partits i aquestes victòries que volem per arribar a playoff doncs arribaran. Sí, nosaltres no tenim una plantilla com altres equips on una baixa a vegades no marca tanta la desigualtat, sinó que aquí tots som necessaris, tots sumem i quan algú falta sempre tothom intenta multiplicar-se, intenta estar millor per pal·liar aquesta baixa, però com et deia, dos partits doncs ho vas portant, però a la llarga els que hem arribat fins aquí hem sigut tots junts i és el que necessitem també, poder estar tots per rendir i donar el màxim. La lliga és molt competitiva i qualsevol equip és capaç de guanyar qualsevol altre, però has d'estar bé i amb les millors condicions. Sí, com et dic, es pot guanyar qualsevol equip, no importa si a casa, no importa si fora, però també qualsevol equip és capaç, òbviament, de guanyar-nos a nosaltres. Per tant, sabem que és difícil, a més, suposo que tindran ganes després de guanyar-los com a anfitrions a la Copa del Rei i hauran d'estar preparats. És un equip, a més, amb qualitat, tot i que, com bé dius, és irregular i a vegades no saps quina versió et pots trobar, però si mires posició per posició té grans jugadors i hauran d'estar tots molt concentrats per poder portar la victòria. No, al 100% no, todavía estoy entrenando aparte y bueno, ya lo tomaremos con seguridad e intentaremos llegar para este partido. No, capacidad se tiene, ahora la pregunta es si lo haremos. La capacidad es solo una cosa, hemos demostrado durante larga parte de la temporada nuestra capacidad para hacerlo bien, ahora es solo volver a ello. Hombre, esta ocasión creo que será bastante diferente porque quieras o no, aquello fue la Copa del Rey, fue un cúmulo de cosas y circunstancias. Ahora mismo estoy solo centrado en la faena que tenemos aquí como equipo a nivel personal, intentar volver para llegar bien y a tiempo y como equipo volver a nuestro mejor juego. En el momento que estamos, el siguiente partido, sea contra quien sea, va a ser complicado, porque, repito, se trata más de volver a encontrar nuestras sensaciones que centrarnos en el rival. El Gran Canaria tiene muy buena plantilla, eso ya lo sabemos, los conocemos bastante y sabemos que será un partido muy difícil, porque ellos también tienen gran necesidad de volver a ganar. Home, jo crec que serà capaç en la mida també, que serien capaços de poder recuperar-se des de tots els punts de vista, des del punt de vista sobretot més important del punt de vista físic, més que mental però bueno, això el temps t'ho dirà si són capaços de fer-ho. Jo crec que sí, no tinc dubtes, però després cal demostrar-ho. Ara estem avançant coses que no sabem què passarà. La meva preocupació en aquest moment és recuperar la gent. Se'ns ha juntat tot ara, no? Moment de la temporada i problemes dia sí, dia també, problemes físics i de malalties i això no em permet tenir una continuïtat i avançar com tu voldries. Però no és moment ara més enllà de seguir treballant i esperar que la cosa canvi. Bueno, ells també tenen un calendari, tenen el mateix calendari que nosaltres, és a dir, jugar contra tots els grans
i ara han tingut l'ensopegada, és que porten una segona volta molt semblant a la nostra. Doncs amb els grans crec que han tret una, al Barça crec, nosaltres no, però l'altre dia també ells van perdre contra Manresa, nosaltres vam perdre contra Andorra a casa, inesperats, no? Amb la qual cosa seguim com estàvem. Vull dir, un equip que espera un calendari bo, però aquest calendari, entre cometes, bo, també t'has de refrendar-ho després amb tu, està bé. En aquest cas, bueno, ja no som dos equips que no es coneguem, venim de jugar fa 3 setmanes i bueno, suposo que tindran ganes de rebatja, i a part que ells també la classificació els hi apreta molt i els hi deixa poc marge. Una altra derrota a casa ara per ells seria vital, sobretot estan en competició com estan amb la Eurocup. Partit difícil, però bueno, hem de jugar-lo i ja sabem on anem, no és cap novetat. Com a Fortaleses té un equip amb experiència, no? En jugadors que controlen molt el joc, els dos bases, un jugador determinant com Tavares i jugadors amb molt d'ofici, no? Per fora ja, com per dintre, com el Tavares, Baez, Niuli, tenen gent allà amb capacitat. A casa han sigut molt sòlids, a Europa totalment sòlids, i a la Llei jo crec que porta com nosaltres 4 partits perduts. Un equip complicat, i té les seves, en defensa t'exigeixen molt i tens de fer un partit molt semblant a com vam fer a la Copa per guanyar-los. Hores d'ara sembla una mica utòpic que siguem capaços de fer-ho després de l'últim partit com estem avui dimarts, però nosaltres l'equip té que afrontar-ho i arribar a la màxima energia amb un camp que sabem que ens ho posaran difícil i que suposo que, com dius, tindran ganes de revenja.